Debut en victòria de l'Esport Club Granollers a la recent estrenada Lliga Elite. Els de David Vilajoana van obrir el foc de la nova temporada a casa de la millor manera possible, imposant-se per 2-1 a la Unió Esportiva Sants, l'únic equip que ha baixat de tercera i, per tant, un dels rivals més complicats de la nova categoria. Ha estat un partit per fases, és a dir, no hem tingut la continuïtat, però és normal també, era el primer partit a les 12 del migdia, amb molta calor, i el ritme ha sigut lent tot, llavors ha tingut fases el partit, però vaja, l'important era els 3 punts, i en aquests partits t'hi has d'agafar com el camp, vaja, amb ungles, i és el que hem fet. Hem defensat prou bé, hem tingut la fortuna i les oportunitats suficients per marcar 2 gols, i això ens ha donat els 3 punts. Pues muy bien, un partido de inicio de pretemporada. Nos faltaba aún un poco de ritmo, pero creo que bien, con balón hemos estado bien, sobre todo la primera parte. Y la segunda, cuando estábamos con el resultado a favor, bueno, era un poco mantener el control del partido. Se nos ha ido unos minutos, que nos ha empatado, pero bueno, hemos conseguido meter el 2-1 rápido y al final, nada, aguantar el resultado y ganar, que la primera jornada es importante ganar. I això que la primera gran ocasió seria pel conjunt barceloní, que el 10 disposaria d'aquest xut creuat, que a punt va estar de suposar el primer del partit. Però com que l'esport és cruel, en la següent jugada van ser els granollerins qui van tenir la sort de cara. L'àrbitre xiula penal en aquesta jugada. La falta és clara, no queda tan clar si és dins o fora. Sigui com sigui, però, José Jareño assenyala la pena màxima i Màster Canté transforma el que seria l'únic gol de la primera meitat. Una diana que encara al partit per l'Esport Club Granollers. Bé, jo he vist penal, però sincerament jo veient els partits em desquixo una mica i perdo una mica el focus. Ja em costa sense ulleres, imagina't ja amb els nervis per dalt de tot, és a dir, que tampoc et podria dir al 100%. A la segona meitat el Sants va aconseguir fer justícia al seu futbol i el 52 marcava l'empat amb aquest xut de fora l'àrea de Martí Ramos. Les taules al marcador deixaven clar el bon rendiment dels dos equips. Els granollerins no van donar un pas enrere i van seguir insistint, fins que el 65 Ferran Fontdeglòria establia el definitiu 2-1. Una victòria treballada i patida davant un molt bon rival que deixa bones sensacions entre equip i afició. Yo creo que cuando tenemos las fases de dominio, materializarlo en goles, porque creo que con el 1-0 estábamos siendo bastante superiores y al final en esta categoría si mantienes el 1-0 en cualquier momento te lo pueden empatar y creo que tenemos que aprovechar mejor los buenos momentos nuestros y para no sufrir al final. 3 punts que permeten als de David Vilajoana començar la Lliga amb bon peu i col·locar-se a la tercera posició de la Lliga Elite. Els granollerins visitaran la propera jornada al Camp del Valls.